El PSC Sant Sadurní va presentar dissabte a Pedro Campos com a candidat a les eleccions municipals pel proper 28 de maig. Ho va fer en un acte al casal d'entitats on el portaveu del partit va estar acompanyat pel president del grup parlamentari Socialistes Units per Avançar i primer secretari dels Socialistes a Catalunya, Salvador Illa, a més de l'exalcaldessa socialista i anterior cap de llista Susana Mérida, companys a l'Ajuntament i diversos representants comarcals. En un acte conduït per la periodista Montse Aragonès, Campos va conversar amb Illa i va assegurar estar molt il·lusionat amb el projecte i amb forces i ganes de treballar. També va confirmar que durant els propers dies es presentarà una llista que catalogava com a jove, transversal i amb ganes de treballar per Sant Sadurní. Per la seva banda, Salvador Illa, que va explicar que l'exalcalde sadurninenc Marcel Gavarró va ser professor seu i va tenir bastant a veure en què es dediqués a la política, es va mostrar content per acompanyar Campos, del que va assegurar que té totes les característiques per donar una injecció d'ambició a Sant Sadurní. Encara amb molta il·lusió i moltes forces i moltes ganes de treballar. I amb un equip que els pròxims dies aniré presentant, un equip molt transversal, també amb molta il·lusió i amb moltes ganes de treballar per Sant Sadurní. Aquesta legislatura ha sigut una miqueta rara, no? Perquè jo la vaig començar una miqueta com a presentatge, no? Al costat de la Susana, i de cop i volta surt aquesta pandèmia i una oportunitat que la Susana no podia deixar anar i així ho vam entendre i vaig agafar les rendes, sempre amb ella al costat meu darrere, i com és el meu trenar, no? Ajudant a l'Ajuntament, ajudant al govern, ficar-me al seu costat i ajudant tot el que he pogut. Em fa molt de goig aquí a Sant Sadurní per moltes raons, per la importància de Sant Sadurní en el conjunt del Penedès i en el conjunt de Catalunya, però també perquè un alcalde de la ciutat, Marcel Gavarró, va ser professor meu i d'alguna forma va tenir bastant a veure que jo em dediqués a la política, em va posar una mica al cuc a la política. I vinc a donar suport al Pedro, perquè crec que a Sant Sadurní es poden fer les coses més bé, ho dic amb tot el respecte cap a l'equip de govern que hi ha hagut fins ara i cap als alcaldes que ha tingut la ciutat aquests darrers 4 anys, però crec que es poden fer les coses més bé, que es pot donar una injecció d'ambició a la ciutat i sincerament penso que el Pedro té totes les característiques per poder-ho fer molt bé. És una persona que coneix la ciutat, que coneix la vida, que se l'estima, que ha participat en el teixit associatiu, que ha adquirit experiència aquests 4 anys i jo hi dono tot el meu recolzament i la meva formació política perquè crec que s'ho mereix Sant Sadurní.